Cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Hola, què tal? Benvinguts una altra vegada. Estem contents de poder-nos trobar en aquest espai radiofònic on estem repassant aquells temes que tenen a veure amb la nostra salut perquè puguem funcionar bé i puguem anar millor. Dins de tots aquests temes, n'hi ha un que ens ha semblat prou interessant com per poder-lo reflexionar i dialogar amb persones que hi entenen, que és el de la lactància materna. I per això tenim a la gent del grup Lactesfera una altra vegada amb nosaltres. Què tal? Com estem? El Joshua Molero. Hola, què tal? La Sara Pastor. Hola a tots. I la Sarai de la Fuente. Hola. El Joshua és llevador, la Sara Pastor és metgessa i la Sarai també és metgessa i especialista en IBCLC, que ja ens va explicar que és un organisme internacional que es dedica a certificar, a autoritzar, a preparar aquelles persones que tenen que ser especialistes en lactància materna. Igual que tenim especialistes en altres àrees, doncs també tenim especialistes en aquesta àrea. Així que estem contents de tindre aquests tres elements tècnics, sanitaris, formats i capaços perquè ens vagin orientant amb això. Els dies passats estàvem parlant d'aspectes diversos que tenien que veure amb lactància materna i ens vam quedar amb el suport. I veiem que és important que les persones que estan en l'entorn de la senyora que està donant el pit, de la mare, que li donguin un suport emocional i físic, també, que l'ajudin a fer les coses. Poder, aquesta lactància li requereix una sèrie d'hores que abans dedicava doncs, a fer els llits, a escombrar, a preparar el dinar, a anar a comprar, i aquestes hores ara tindran que ser cobertes per una altra persona, que pot ser el marit, pot ser la mare, pot ser el sogre, pot ser una germana, un germà, qui sigui. Llavors, aquest suport és important. Avui volem parlar d'un altre aspecte de la lactància, que és la primera hora. Quan neix un nen, un cop ha vist la llum, ha tocat l'aire, anem a comptar els minuts que passen. En aquesta primera hora passen una sèrie de coses. I ens interessaria, amb el programa d'avui, desenvolupar aquestes coses i veure de quina manera podem enfrontar-les. Així que la pregunta seria, en quin moment s'hauria de realitzar la primera presa? Anem a fer servir la paraula presa, per no sé si és tècnicament correcta. La primera vegada que el nen s'acosta amb un pit i pren, i menja. A veure, en quin moment es tindria que produir això? El ideal és que sea dentro de la primera hora de vida. Es decir, al nacer el bebé, colocar al bebé encima de la madre, piel con piel, que esté calentito, con la piel de la madre. Siempre están mejor con la madre que si están en una cuna térmica, aunque parezca que en la cuna van a estar más calientes y van a estar mejor. La madre les produce mucho más calor y están mucho más arropados. Además de que a la madre la conocen de todo el vínculo que han generado durante el embarazo. Y es buen momento para el que el bebé vaya oliendo a esa madre que ya conoce y vaya entablando una relación o siguiendo ya una relación que le va a ayudar a ir buscando poquito a poco el pecho y quizá se agarre espontáneamente solo sin ayuda. Si no, pues dentro de la primera hora, la persona o el profesional que está asistiendo a esa mujer, es importante que ayude al bebé a colocarse al pecho para que inicie la primera toma. Si el naixement és per cesària, es té que contemplar el mateix protocol o la mateixa costum? Cada vez se está dando más importancia a la necesidad de que, aunque el nacimiento acabe en cesárea, se realice el piel con piel igualmente con la madre, porque sigue siendo igual de importante, acabe en un parto vaginal o en una cesárea. Pero sí que es cierto que todavía no hay protocolos establecidos en todos los hospitales españoles, y en tal caso sí que se recomienda que el piel con piel lo haga el padre. Aunque el ideal, evidentemente, es que el piel con piel lo haga con la madre para empezar todo este proceso de reconocimiento y de búsqueda del pecho. Un altre dubte que tinc és aquesta primera presa que fa el nen, aquesta primera deglució o ingestió, en fi, aquest primer menjar que té el nen,
té que ser, no sé si forçosament o necessàriament, del pit? O, diguem, convenientment? Sí, claro, es esencial que si la madre quiere dar el pecho y quiere dar lactancia materna, el primer enganche o la primera toma sea del pecho para generar esa primera impronta que va a generar un poco la pauta para que luego esa lactancia pues sea favorable y se vaya instaurando correctamente. Por ello es importante que haya un profesional que ayude a esa madre que acaba de parir, que en ese momento quizá está cansada y agotada, a ayudar al bebé a que se enganche al pecho y explicarle los primeros pasos. Endavant. Sí, n'hi ha una qüestió interessant. El nadó quan neix està en un estat d'alerta. Si veiem fotos de naixements de parts, el nen el tenim amb els ulls ben oberts, estan tots els seus sentits, tota la seva capacitat vital a punt per rebre pues, tot l'estímul nou que li esdevé, no? Per arribar al nou món, per ser per la mare d'una manera diferent. Aleshores és un moment ideal, en els primers minuts, que ell té un període sensitiu, que es diu, en el que és capaç de realitzar una presa, perquè ell està ha entrenat, per així dir-ho, dintre de l'úter matern, s'ha estat succionant els dits, ha estat realitzant moviments de deglució, de succió automatitzats, i aleshores ara és el moment de... És el període sensible en el que ell, a sobre la mare, amb les condicions que deia el Joshua, no? de calor, d'olor, de la vista que té, aproxima el pit matern i aleshores fa una primera presa, aquesta presa generarà una impronta, un per així dir-ho, com un patró de la succió. Si això m'ha funcionat, ho seguiré fent la resta de vegades exactament igual. I això s'ha vist que aquesta primera presa garanteix molt bé la continuïtat de la lactància. És a dir, si hem lograt que en aquesta primera hora es logri una toma efectiva, doncs tenim moltes més probabilitats de que la lactància es mantingui en el temps i que sigui una lactància que faci menys mal, perquè la lactància no ha de fer mal, o sigui que es pugui ser plaent, no? Per la mare, i que pugui durar més temps, que és el que necessitem, que sigui una lactància prolongada o sense interrupcions. Sí, como dice Sarai, es cierto, las primeras dos horas son muy importantes por todo lo que decimos, pero además porque son las dos primeras horas en las que los bebés están más alerta y es mucho más fácil que generen ese reconocimiento y que se enganchen al pecho y pasadas esas dos horas entran en unas horas o en un tiempo que están más adormilados, más aletargados y es mucho más complicado que por ellos mismos se enganchen. Por eso hay que aprovechar esas primeras dos horas que son de impronta i són importantíssimes per al bon inici de la lactància. A veure, jo no me'n recordo quan vaig néixer. El moment de néixer no me'n recordo, la veritat. Però havent vist alguns parts i havent observat la situació, en el moment del naixement nosaltres pensem en la mare, que està cansada, que està esgotada, que no sé què. Però pensem per un moment en el nadó. Està en un lloc protegit, calentet, segur, i tot un plegat s'enfronta amb un ambient que no té res que veure, que és més fred, perquè la temperatura del lloc, del paritori, de la sala de parts, per molt calenteta que estigui, no és la temperatura a la que ell estava. Estava així com mulladet, ara està sec. L'agafen unes mans que no són les mateixes. És a dir, allò per aquella criatura, allò té que ser un trauma, una cosa molt així de sobte, molt brusca, molt desagradable. I faig aquest plantejament perquè poder el fet de posar-lo a sobre la mare, pell en pell, com que li fa recuperar aquella seguretat, aquell cos, aquells sons, aquell batec del cor, aquella temperatura, aquell... Sí, sí, i tant. El procés de néixer és... Sempre pensem, no?, com tu deies, en la mare, que és traumàtic per la dona, però és molt més traumàtic pel nen, pel bebè que neix. I quan està a sobre de la mare, es regula la temperatura, es regula la freqüència cardíaca, es regula la respiració. A més, l'olor també la saben reconèixer i pel bebè torna a estar en casa, està a una casa diferent. No és la mateixa casa amb la que ha estat els 9 mesos, però sí que sap que està a casa, que està tranquil, que pot estar segur. A més, de l'efecte de la mare té l'aliment, no? Si de seguida fa aquesta presa del pit, sap que d'aquí anirà sortint la llet que necessita i no necessita res més. Ha d'estar amb els braços de la mare. I és una manera de que aquest trauma sigui menys
pel nen, que si després de néixer a sobre el deixes amb una cuna, no? Allà sol, i no té ningú, s'ha vist que els nivells de cortisol, que és l'hormona que el nostre cos segrega quan estem estressats, és molt més elevat amb un nen que està separat de la mare que amb un nen que està amb la mare. Aleshores, de tots els punts que els puguis mirar, pel bebè estar amb la mare és el millor. De totes formes, aparte de lo que dice Sara... Aparte de lo que dice Sara, em sembla que tindreu que tornar un altre dia. Una pena. Mira, ens ho deixem al tinter. Tinc un grapat de preguntes més i aquesta és una dels que plantejarem en un proper programa. Gràcies, Sarai, gràcies, Sara, gràcies, Joshua. Us esperem en un proper programa per seguir parlant d'això. Soc en Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust i també us espero a tots vosaltres. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.